El Parc Científic i Tecnològic de la Universitat de Girona ha sigut una vegada més la seu de la celebració de les activitats de la Setmana de la Ciència. A través de la Unitat de Comunicació Científica de la UdG s'ha organitzat una activitat de foment de la cultura científica i d'apropament de la ciència pels més petits. Les activitats han tingut lloc del 15 al 27 de novembre, on prop de 1.300 nens i nenes d'entre 6 i 12 anys de les escoles de primària de Girona han participat d'aquesta edició. L'activitat que s'ha dut a terme ha sigut el joc Ciència per Ciència, una barreja del joc de l'oca i el Party and Co. Els equips participants han realitzat una divertida i competida cursa científica plena d'obstacles i entrebancs que han hagut d'anar superant per fer camí. El joc del Ciència per Ciència és un joc barreja entre el joc de l'oca i el joc del Party and Co. Diferents proves han de ser superades pels nens i nenes amb un tauler que són les sigles de la UdG. Dividim els grups que venen en 10 equips que representen 10 científics importants en la història de la ciència i són grups d'uns 10 nens. Sobre un gran tauler amb 51 caselles, la sort, una bona estratègia, la concentració i la feina ben feta ha permès als diferents equips anar resolent els desafiaments que se'ls han plantejat amb un únic objectiu, ser el primer a trepitjar la casella d'arribada. Avui hem vingut aquí a la UdG a causa de la Setmana de la Ciència i hem fet molts experiments. Aquí ens han fet preparar un joc que es diu Ciència per Ciència i són un munt de proves. A mi la que més m'ha agradat ha sigut la de fer experiments i hem intentat que un clip surés, però és l'únic que no ens ha sortit. Però ens ho hem passat molt bé i a l'escola també celebrem la Setmana de la Ciència i també ens agrada molt celebrar-ho. Algunes de les proves i reptes que han hagut d'anar superant han sigut jocs com el de mímica, jocs de dibuixar, l'experiment impossible, el repte, l'enigma, tots ells relacionats amb la ciència. Amb l'objectiu principal d'apropar el coneixement científic i tecnològic a la societat, els nens i nenes han passat una bona estona gaudint i, el més important, que han après jugant.